títol, mira, m'han regalat això, el llibre aquest. Jo també veia Bola de Drac. Jo era molt de Bola de Drac. Bueno, era molt del Follet Tortuga. No em pregunteu per què. Però sí, Kamehameha, Fusió, i a veure si... Hòstia, hi sortim nosaltres i tot! És que la mare que els va parir! Ara no sé si prendre-m'ho bé o malament, perquè si surts amb un llibre de nostàlgia i surts tu, vols dir que ja tens una edat. Però vaja, hòstia, això pinta molt bé, eh? Com es diu això? Jo també veia Bola de Drac de Josep Maria Bunyol. Doncs escolta'm, jo el recomano, compreu-vos-el.